Estic molt feliç aquí. Cada dia intento millorar, integrar-me dins el grup i aprendre el que l'entrenador vol de mi i de l'equip. Croàcia és el meu país. Som croat. No recordo molt la guerra. Només petites coses i cap d'elles positives. Quan t'has de deixar a casa teva, com em va passar a mi, no és agradable. No he vengut aquí per marcar un nombre determinat de gols. He vengut per mirar d'entrar dins el play-off i aconseguir alguna cosa més. Aquest és l'objectiu. This is my goal.